Molt bon dia. Potser no hi veig gaire bé, però estic guapo, com a mínim, no? Eyes are gray. You'll never know, dear, how much I love you till you take my sunshine away. The other night, dear, while I was sleeping, I dreamt I held you in my arms. When I awoke, dear, I was mistaken, so I held my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you till you take my sunshine away. That was the song. Aquesta cançó me la cantava el meu pare cada nit abans d'anar a dormir, perquè a mi em feia por la foscor. Recordo el dia en què vaig anar al metge i em va mirar l'ull, aquest nervi òptic pràcticament destruït i devastat que jo tenia, i el doctor va xiu-xiuejar i vaig dir, què passa? Què va malament? I em va dir, mai no havia vist un nervi òptic tan danyat com el teu. I això què significa? Doncs significa que tens glaucoma terminal, has perdut el 95% de la visió. Molt bé, li vaig dir jo. Aleshores, quina medicació m'he de prendre? Em va dir, et pots prendre una medicació per reduir la teva pressió arterial ocular que pot reduir el dany, però no hi ha marxa enrere. No hi ha cura per poder regenerar el nervi òptic. Molt bé, li vaig dir jo. Aleshores, m'operaràs? No, no hi ha operació possible. Em va dir, no és operable. Aleshores, li vaig preguntar, què m'estàs dient? El metge em va dir, li estic dient la veritat. Has entrat en una nova etapa i la porta s'ha tancat darrere teu. No hi ha marxa enrere. No hi ha marxa enrere envers el món de la visió. I li vaig dir, m'estàs dient, doncs, que no hi ha esperança? I em va dir, no, això no ho estic pas dient. Ara, no vull que t'enganxis a la tirania de l'esperança. No vull que esperis un miracle que no tindrà lloc. L'esperança sempre hi és, però l'esperança no ha de ser desitjar que acabi aquesta situació. No, l'esperança és que et puguis transformar i adaptar a aquesta nova vida. Així doncs, el motiu pel qual us explico aquesta història és precisament perquè ahir, en una de les últimes presentacions, es parlava precisament de la recuperació i de com podem utilitzar l'art per la recuperació. I la persona que presentava, doncs, li costava pronunciar aquesta paraula, no? És com si no fos prou. I és com si no trobessin una paraula millor que recuperació. Però sembla com que realment no expressa bé el que aquesta persona volia expressar, oi? I vaig començar a reflexionar-hi, vaig començar també a pensar en la pandèmia, en la Covid-19, en la crisi sanitària mundial, en la búsqueda de la tornada a la normalitat, i no hi ha una suposada normalitat a la qual tornar. No estem pas parlant d'això. Virginia Woolf va dir, la malaltia és tan habitual en la vida com la salut. Ens moldeja, ens transforma, ens ajuda a convertir-nos en qui acabem sent. I aquesta paraula, transformació, a mi em captiva. A mi realment em ressona. Quan parlem de l'art sanador de l'art, no estem parlant de curar una malaltia. L'art no regenerarà el meu nervi òptic. Però sí que podem parlar de sanació a través de l'art. I a què ens referim? Doncs jo, ara m'agradaria citar a Jung, que el psicòleg suís, que una vegada va dir, la soledat no és la falta de persones al voltant. La soledat
és la incapacitat d'expressar el que més ens importa. Hi ha quelcom en aquesta manera d'entendre el concepte de soledat que ens congela, que ens ajuda a navegar, que valida el que sentim i ens ajuda a trobar el camí endavant. Com funciona, doncs? A vegades no hi ha paraules per expressar el que sentim i quan no trobem les paraules adequades per expressar el que volem dir, potser hi haurà un artista que la pugui trobar i ens guia a través dels nostres sentiments, o potser no es poden expressar a través de paraules, sinó de gestos, de sons, d'una imatge emmarcada. Doncs quan jo vaig viure aquesta situació catastròfica amb el meu nervi òptic, em vaig sentir perdut. El 80% de les interaccions que tenim amb el món en la societat moderna és a través de la visió. I quan et quedes sense visió, és com si haguessis mort socialment. I jo vaig haver de transitar per tots els processos de la mort, oi? La negació en primer lloc, la ira en segon lloc, en tercer lloc, jo cridava a Déu i li deia, per què jo? Per què jo? I ell em contestava amb una veu serena, i per què no tu? Jo no tenia resposta per aquesta prèvia resposta de Déu, oi? Negociava, jo negociava. Poder si menjo diferent, potser si, no sé, menjo raïm, doncs potser se'm regenerarà el nervi òptic. No, no funciona així la cosa. I finalment vaig entrar en la fase de l'acceptació del dol. I per mi l'acceptació va ser aquell moment en què el metge em va dir una part del procés de transformació és començar a fer servir, per exemple, noves tecnologies i fins i tot posar-te un barret que ajudarà a preservar el 5% de visió que et queda. I jo vaig pensar, no. De cap de les maneres, jo no penso dur un barret. Vols que me'n vagi a una cantonada amb un barret i vengui bolígrafs en una cantonada? No, jo no sóc un home sec, no sóc aquest, jo. Em va dir, mira, pensa-hi i torna d'aquí un mes i ho tornem a debatre. I al cap d'un mes, era més o menys per l'època de Nadal, em va dir, i què dus aquí al cap? I dic, no ho sé. I em va posar un mirall, vaig mirar-hi i vaig veure un conjunt de blaus de diferents colors, blaus, liles, vermells, com si fos una mena d'arbre de Nadal al meu front. I em va dir, què és tot això? I dic, ah, bé, això és de la cantonada de la cuina, que l'altre dia me la vaig menjar. L'altre dia també vaig intentar connectar un cable a l'endoll i em vaig donar un cop contra la paret. Aquest blau me'l vaig fer quan vaig caure per l'escala. Aquest va ser quan vaig xocar en contra d'un fanal. I em va dir, mira, realment has de començar a utilitzar el bastó. I aquest va ser el primer pas del procés d'acceptació, del procés de transformació. Però a mesura que m'anava adaptant, a mesura que anava acceptant la meva nova situació, sentia una sensació de pèrdua, una sensació de que quan els meus fills marxessin aquell Nadal, mai no tornaria a veure les seves cares. I em vaig començar a preocupar, i molt, pel meu futur. Com faria la meva feina? Jo acabava de començar un programa en l'àmbit de l'art i la salut. Jo m'imaginava totes les bromes que es faria, no? Jo, com pot ser que la ONU contracti un senyor sec per fer-se càrrec del programa sobre art? I ho vaig aconseguir. El programa ha tingut molt èxit. D'alguna manera, em sento com si jo no he pogut participar en el mateix un 100%, oi? Perquè no l'he vist amb els meus propis ulls. Ara bé, es tracta d'un programa que no hi ha cap mena de dubte ha estat exitós. L'any 2019 van publicar el primer informe de la OMS sobre evidència, sobre els beneficis de l'art en la salut, i va ser com una mena de bandera que van plantar. I tot i que no era un programa o un llibre, diguem-ne, ampli, oi, que marqués tots els arts, sí que no deixa de ser una declaració d'intencions, oi? I tots els grups que treballen en l'àmbit de l'art en la salut, de cop van sentir la OMS dient nosaltres també estem treballant en aquest àmbit de l'art en la salut. Entenem de què parleu. I a poc es va forjar una comunitat global de la temàtica de l'art en la salut. L'art,
o l'ús de l'art en la salut no és res de nou en l'àmbit de l'OMS, ho fem des del 1948, però sempre era en el context de la promoció de la salut. L'element innovador és que actualment no és que intentem traslladar un missatge sanitari a través de l'art, sinó que parlem del valor intrínsec de participar en activitats artístiques, bé sigui a través d'art-teràpia, de manera objectiva o subjectiva, fins i tot quan no hi hagi continguts sanitaris, l'art promou la salut. Aleshores, això s'ha convertit en el tema nuclear del nostre programa. A poc hem anat construint centres de recerca arreu del món. El primer va ser la UCL a Londres. També tenim la Universitat de Hong Kong, amb qui estem ara debatent. També estem parlant amb la Free State University de Lagos, Nigèria, la Johns Hopkins. És a dir, un conjunt de centres de recerca que estan treballant en recerca sobre l'efecte positiu de l'art en la salut, tant sigui en entorns hospitalaris, comunitaris o en els museus. Però la cosa va molt més enllà de buscar enfocaments replicables. No, hem d'avaluar les dades, hem de treballar la ciència primària sobre per què l'art funciona. Quan el metge em va convidar a un despatx per parlar del programa, jo vaig entrar amb un programa, amb una argumentació molt basada en les dades. Deia, sabem que l'art ajuda molt a salvar vides i també sabem que les dades i la informació aïlladament normalment són insuficients per poder canviar les opinions de les persones i les conviccions fortament arrelades. Per canviar conviccions cal mostrar empatia en forma de històries. I el doctor hi va estar d'acord. Ara, la pregunta que no ens hem plantejat és per què? Com pot ser que durant la pandèmia la OMS presentés tota l'evidència en matèria d'art, o millor dit, com pot ser que l'OMS presentés tantes evidències sobre la importància de rentar-se les mans, de dur la mascareta, i tot i així hi hagués tanta desinformació? Doncs bé, les dades no són suficients. La comunicació científica no és suficient. Ens calen altres tècniques. Per què? Aquesta és la pregunta rellevant també. Aleshores, vam arribar a la conclusió, en els anys durant els quals hem desenvolupat aquest programa. Ah, per cert, us faré un spoiler. El dilluns, a Nova York, en el National Art Club, jo aniré a Nova York des d'aquí, des de Barcelona, doncs presentarem el nou laboratori sobre art, però no ho digueu a ningú, és una primícia. Existeix una xarxa en l'àmbit de l'art en la salut. Volem seguir invertint en assajos clínics randomitzats i altres formes de recerca per poder produir evidència replicable sobre el benefici de l'art en la salut. I a mesura que avanci el temps, volem anar agrupant aquesta evidència i elaborar recomanacions i poder celebrar la primera reunió de ministres de Salut i de Cultura per presentar aquesta evidència acompanyada de les recomanacions de l'OMS i poder, gràcies a això, poder destinar inversió en els centres artístics, no per a l'economia creativa, sinó en pro de la comunitat i de la seva salut. Aquest és l'objectiu, aquest és el somni. Aleshores, com funciona tot plegat? Com és aquest triangle entre la pràctica, la recerca i la política que ens pot dur al nostre objectiu? Us posaré un exemple de l'OMS. Fa uns quants anys vaig visitar l'oficina de Copenhague de l'OMS i allà s'estava donant a terme un assaig clínic randomitzat que s'anomenava Música per mesos. El programa tenia per objectiu servir-se de la música per ajudar les mares joves que estaven en situació de depressió postpart i veure si la música ajudava a reduir els símptomes d'aquesta depressió. En aquest assaig clínic controlat hi havia un grup de control amb teràpia tradicional, un altre grup que treballava en grups de mares i això, bé, volíem veure si realment tenia un efecte positiu. I el tercer grup era un grup de cant, és a dir, les mares es reunien i cantaven amb els seus fills i filles i les unes amb les altres. I en la conclusió a la que vam poder arribar, com a mínim les dades apunten a que el grup que cantava doncs va presentar
un efecte molt més positiu que els altres dos grups de l'assaig clínic randomitzat i controlat. I això ens va servir per poder convertir a Romania, Dinamarca i fins i tot Itàlia a que llancessin assajos clínics a nivell nacional, també amb la participació de la Unió Europea amb títol d'entitat observadora. Aleshores, quan concloguin aquests altres assajos en altres contextos culturals, Itàlia, Romania i Polònia, doncs veurem si aquest assaig o les dades són replicables arreu d'Europa i arreu de les regions de l'OMS al món. És així com funciona aquest triangle virtuós entre pràctica, recerca i implementació política dels resultats. Per aconseguir-ho ens calen mecanismes de medició robustos, centres de recerca, professionals, responsables polítics, compromesos. Ahir, per exemple, la presència del conseller de Salut, de la secretària de Salut Pública, i en els breus debats que vam poder tenir també ahir durant el Congrés i fora del Congrés, la participació de les ONG, etc. És a dir, hi ha totes les peces, oi?, sobre del tauler. Ara la qüestió és veure si les podem encaixar, vincular les unes amb les altres. Jo crec que aquest és el principal desafiament que hi ha aquí a Catalunya en aquesta matèria. Per mi, no tot es centra en la medició, oi?, en comptabilitzar les coses, no? Perquè quan parlem amb les persones beneficiàries dels programes d'art i salut, hi ha coses que no podem mesurar. Per exemple, una vegada una periodista preguntava a una beneficiària d'un programa d'art i salut, li va preguntar, segueixes en contacte amb les persones amb qui cantaves en aquest grup de mares? I la majoria d'aquestes dones van contestar que sí. Aleshores, per què no mesurem la duració de les relacions socials? Sempre mesurem els dèficits, la reducció de símptomes. En canvi, no medim prou els actius que produeixen aquests programes. I crec que els actius són precisament la part més significativa d'un programa artístic. No és únicament una qüestió de reducció de símptomes, sinó també de veure quins beneficis aporta a la gestió de l'estrès quotidià. En la pràctica, per exemple, de desenvolupar capacitats socials, de millorar la productivitat, de millorar el nivell de participació en la comunitat. I si la comunitat, doncs, diguem-ne, compta amb la meva participació, estic trobant moments de felicitat, seria una altra pregunta interessant. I si la resposta a totes les anteriors preguntes és que sí, segons la definició de l'OMS de salut mental, tens salut mental independentment del teu diagnòstic psicològic o psiquiàtric. I quan li dius això a algú que està deprimit o que pateix Alzheimer o que té qualsevol altra malaltia mental, doncs és un alleugeriment. Perquè si podem convèncer-los de que l'únic... És a dir, si pensem que l'únic èxit és la curació, no anirem bé. Però aquesta no és la lliçó que ens trasllada l'art. Hem de començar a mesurar també si l'art ens ajuda a confiar més en els altres, a veure si ens permet desenvolupar un sentiment de pertinença. O per què la música té aquest efecte tan positiu, oi? Doncs quan treballem amb associats en l'àmbit de la neurologia, arribem a conclusions molt rellevants i veiem que, més que una reducció del cortisol, el cortisol redueix l'estrès, molt bé, això està molt bé, però en com més estem medint aquí un dèficit, oi? Veiem que en la línia musical, mentre anem sentint una cançó, doncs hi ha una anticipació que allibera dopamina. I quan arribem al clímax de la cançó, és a dir, quan la cançó comença a arribar a una conclusió que ens sorprèn i que no és precisament el que ens imaginàvem, però que té sentit amb el que hem viscut anteriorment, doncs aleshores desencadena una reacció d'oxitocina, que és l'hormona del vincle, que ens permet sentir aquest sentiment de comunitat. I és per això que en una sala com aquesta, la sala oval del MNAC, doncs no només ens centrem en escoltar la informació que els altres comparteixen amb nosaltres, sinó que hi ha una reacció neuronal que ens permet conformar una sensació de pertinença a un grup, a una comunitat. Tot això opera a nivell neurològic des d'una òptica molt diferent. És a dir, la informació és processada en el còrtex frontal, en la ment conscient, en podríem dir. Ara bé,
la intel·ligència emocional, el vincle humà, es produeix a l'amígdala, en el cervell central, que és el nucli de la identitat, que és el nucli de les opcions personals que tots i totes prenem cada dia. És allà on construïm les nostres realitats. I aquest és el motiu pel qual, quan jo comparteixo una dada amb vosaltres, us la creureu, no us la creureu, no contesteu. Però si us faig sentir quelcom, aleshores, de cop i volta, les nostres realitats comencen a alinear-se, a combinar-se les unes amb les altres. I no es tracta d'una pràctica didàctica, eh? No és un canvi didàctic, no és el tipus de comportamental de què parlem en l'àmbit de la salut pública, no. A mi m'agrada donar una perspectiva poder una mica simplista, que és quasi propagandística. La propaganda es basa normalment en la por, fins i tot quan la propaganda té una intenció positiva, com per exemple, no ho sé, el paquet de cigarretes que mostra una fotografia d'una boca cancerosa. Les dades són correctes, oi? Fumar produeix càncer. Ara bé, la fotografia ens fa sentir fàstic i por, oi? Els nivells de cortisol augmenten i això té un efecte depressiu en el còrtex frontal, que és el nostre centre de judici, i aleshores allà és on ens obrim al canvi, a la suggestió. Ara bé, no deixa de ser una manipulació. L'experiència estètica profunda i operen les neurones del cervell central. I allà, en comptes d'una suggestió, el que passa és que la informació és interpretada a través del filtre de la nostra pròpia experiència prèvia, de la nostra pròpia imaginació, i el significat que produïm doncs és un significat que es produeix en col·laboració amb l'artista. Els artistes diuen la resposta. La nostra feina no és donar-vos una resposta. La nostra feina és plantejar preguntes. Els artistes saben que si fan bé la seva feina no tindran cap control sobre el significat que produireu cada un de vosaltres en, diguem-ne, l'obra artística. Com podem separar el ballarí del ball? A la pràctica, què implica tot això en l'àmbit que ens ocupa, l'art en la salut? A mi se'm va demanar una vegada que participés en l'arxiu cultural ZIDI, una col·laboració amb Google Art. La idea de base d'aquest projecte era atraure fotògrafs professionals, antropòlegs, per tal de col·laborar amb dones que havien estat en situació de captiveri, a l'ISIS, no?, a l'estat islàmic, per tal de preservar la seva herència cultural. I recordo analitzar el programa de treball que se'm proposava i se'ns plantejava doncs, que hi participéssim, oi? I jo pensava, molt bé, tinc moltes ganes de veure el resultat d'aquest programa, però realment no és quelcom que faci la OMS, oi? No és una línia de treball de la OMS. Jo vaig dir, no contracteu a fotògrafs professionals, doneu les càmeres directament a les dones, deixeu que elles decideixin, no les objectiveu un altre cop, no les feu objectes posant-los un cop més davant del focus de la càmera, poseu-los darrere de la càmera, deixeu que es cullin elles. I el resultat va ser molt interessant, eh? Una col·lecció molt interessant. Va ser un procés individual que els va permetre poder imaginar la seva identitat potencial en el futur. Els va permetre començar a reflexionar sobre els seus propis cossos, les seves pròpies relacions, i doncs arribar a la conclusió de que el seu cos era un indret segur, un cop més. També vaig treballar amb nens de Moldàvia, nens i nenes de Moldàvia que recentment havien tornat a Moldàvia perquè havien pogut escapar-se de la guerra d'Ucraïna. I també vaig treballar amb una organització de pallassos. Va ser molt interessant perquè aquests nens i nenes normalment doncs, tenen ulleres, no han dormit durant molt de temps, no juguen, presenten un comportament molt específic que apunta que han passat una situació molt complicada. I els pallassos van començar a interactuar amb els nens i nenes allà a Moldàvia, els nens i nenes ucraïnesos, i al principi els nens i nenes no sabien gaire bé com respondre, però
De seguida que el pallasso va començar a fer broma, un nen va començar a riure. I això és contagiós, és viral. I el so del riure d'aquells nens i nenes és com quan plou al desert. I els somriures de les cares d'aquests nens i nenes eren com les flors que floreixen a la primavera. I les mares van començar a plorar perquè feia mesos que no sentien els seus fills i filles riure. El poder sanador de l'humor, a vegades, no el tenim prou present. Se'n parla poc. Els museus sempre han estat indrets importants a la meva vida. El meu pare era comissari d'art i per mi els museus era com anar a veure el pare a la feina. I a vegades, de tant en tant, caminava per les galeries dels museus de la meva mà. Per ell, els quadres no eren imatges. Per ell, els quadres eren objectes. Ell em mostrava el quadre i em descrivia la química de la pintura, del suport del quadre. També parlava dels artistes renaixentistes i de com Rafael... Ell deia, Rafael sempre ha estat descrit com un realista, però no ho era, era un pintor abstracte. I com a... quan jo era nen no sabia molt bé a què es referia, oi? Ell deia, mira, veus, normalment ell pinta les persones normalment molt realista, això realment no és realista, això és abstracte. Ell feia, doncs, em feia una trampa, no? I així és com jo vaig començar a entrar en el món del realisme versus la fantasia, el que veiem i el que crea la nostra ment. Els museus, per mi, sempre han estat un refugi, un espai segur. Sempre he associat els museus amb el meu pare i amb el meu despertar estètic. Quan vam començar a treballar en museus, en el marc d'aquest programa d'Arts en la Salut, va ser a l'inici de la pandèmia i molts museus s'enfrontaven a una crisi sense precedents. Estaven tancats per llei i fins i tot abans de la pandèmia hi havia una sensació generalitzada entre els museus de que s'havien de redefinir, havien de redefinir la seva missió. I alguns dels museus amb què vam interactuar, el Museu d'Art Modern de Nova York, va ser doncs, el primer que va canviar la seva missió i va incloure el concepte de benestar, tot sobre la base d'un programa en el qual persones amb demència podien visitar el museu. I el que va ser interessant és que mai el museu va dir contribuirem a reduir la demència, no hi ha cap evidència que apunti cap aquí. Però si busquem l'evidència, si mesurem les dades, sí que trobarem moments de connexió de les persones amb demència, de relaxació dels músculs facials, de reducció d'un terror existencial, perquè el que passa amb algunes formes de demència és que hom perd la concepció del temps i hom sent que s'està, en fi, que està perdut, que un es lleva i no sap què passarà immediatament després, i això genera terror. En certa manera, el lòbul temporal del cervell és un actiu fantàstic pel ser humà, oi? Perquè ens permet controlar una certa concepció lineal del temps i ens permet doncs, pensar en el passat i planificar el futur. Però, al mateix temps, també això té un cost molt elevat, el tenir aquesta sensació del temps, perquè amb la sensació del temps, quan la perdem, doncs ve una sensació de pèrdua. Els budistes diuen que la gestió del temps és la font del sofriment humà, del patiment humà, i amb la malaltia d'Alzheimer això es manifesta de manera molt significativa. Els pacients d'Alzheimer viuen en un món en el qual la sensació del temps es desfà. En la societat contemporània sempre pensem en el que hem perdut. Ens passem molt poca estona en el present. I l'experiència estètica ens pot ajudar a tornar al present. Estar en el moment present, connectats amb el passat, imaginant el futur, ens ajuda a sanar. Quan els museus van començar a demanar-me
col·laboracions i a plantejar-me preguntes concretes, com per exemple, podem redefinir el propòsit del museu? No volem ser repositoris d'objectes valiosos, volem ser centres comunitaris, volem ser centres de sanació, em deien els museus, els responsables dels museus. I la meva resposta, perquè a mi m'agrada ser l'advocat del diable, era, segur que voleu sanar la comunitat? No seria més sanar-vos a vosaltres mateixos el que voleu? I la resposta sempre és, què vols dir? Dic, mira, fixa't en la història de la museística. Els museus van començar com bastions imperials. Quan els grans imperis ocupaven més i més indrets, què feien? Doncs saquejaven l'art i els agrestaven en quatre parets. I normalment aquests objectes tenien precisament una missió sanadora, però el segrestar-los i el fer-los públics al poble i emmagatzemar-nos en un palau que s'acaben convertint en museus, doncs no deixa de ser una forma simbòlica de demostrar la superioritat dels pobles conquerits, no? Dels conqueridors envers els conquerits, això seria. Fins i tot en els temps moderns, en els museus del segle XIX, doncs no deixa de ser una forma corporativa de reproduir museus del passat, oi? Molts museus del segle XIX, precisament, també, d'alguna manera, tenen per objectiu demostrar el domini cultural. Part del procés de transformació, doncs, no es pot limitar al màrqueting, no. Cal primer sanar-nos nosaltres en tant que museus. Cal tornar a les col·leccions i veure què reflecteixen aquests objectes que exposem en els museus, oi? Cal assumir el que ha estat la museística, cal tornar al poder sanador dels objectes que ja exhibim. I crec que la resposta que se m'ha ofert arreu del món ha estat molt positiva, honestament ho dic. Des del meu punt de vista, a veure, a mi aquests debats m'han resultat difícils. Jo vaig créixer en museus i de cop vaig deixar de gaudir-ne, em feia por entrar als museus perquè no veia el que hi havia. No veia les imatges que en el passat m'havien brindat tant i tant plaer. I fa uns quants anys, una miqueta abans de la pandèmia, vaig assistir a una performance a Londres en la qual es presentava una nova estratègia, oi? Jo sempre m'agrada doncs caminar, m'agrada escoltar música abans d'assistir a una performance i una vegada estava doncs allà, no? Caminant per Londres i volia anar a St. Martin's and the Fields, a un concert medieval, perquè per mi la música, especialment hago de compte que estic impedit visualment, doncs la música em permet evitar l'espai físic, oi? I desenvolupar doncs la meva oïda i veure-hi a través de la oïda. I això és un procés molt, molt transformador per mi. Aquell dia, doncs, caminava per Trafalgar Square i hi havia molta gent i a mi em xocaven, em vaig desorientar, em vaig sentir com al mig d'un turbellí humà i vaig acabar al costat equivocat de la plaça i estava suant, el cor se'm va accelerar, sentia ansietat, estava tenint un atac de pànic i quan me'n vaig adonar de que estava en el costat equivocat de la plaça i de que estava davant de la National Gallery, que jo havia habitat durant anys i anys, doncs el meu cor es va congelar, però vaig aconseguir marxar de la massa i vaig entrar a la National Gallery i vaig anar caminant, vaig intentar recordar on em trobava perquè estava sol i desorientat i vaig acabar en aquesta galeria amb uns quadres monumentals i mentre els mirava intentava reconèixer-los i vaig veure boira, pluja, vaixells que navegaven, humanitat repleta en els vaixells, la tempesta d'emocions, i me'n vaig adonar de que estava a l'habitació, a la sala Thorne, i mentre mirava aquests quadres i tenia aquesta visió d'artista que havia creat i que em permetia a mi resonar la meva pròpia experiència, doncs en aquell moment de mirar el quadre vaig començar a sentir un gust de sal.
Me'n vaig adonar de que eren les meves llàgrimes que em queien pels ulls i que me les estaven passant, perquè me'n vaig adonar que en aquell instant, per primera vegada, a través d'aquesta visió tan limitada que tinc, però també vaig poder veure el món a través dels ulls de l'artista, perquè el glaucoma s'assembla a la seva visió i per primera vegada em vaig imaginar un quadre bonic sense veure'l. La triangulació entre aquest artista que havia mort feia tants anys, l'objecte de la meva experiència, aquest triangle, doncs em va permetre navegar els mars de la meva catàstrofe personal i poder trobar un refugi segur, com vosaltres, que a vegades tanqueu els ulls per assaborir millor una copa de vi, així com vosaltres, que a vegades tanqueu els ulls voluntàriament per poder escoltar millor una obra musical, així com vosaltres, que a vegades tanqueu els ulls de manera voluntària per sentir el tacte dels vostres estimats i estimades. Aleshores, jo ara he acceptat que els ulls se m'han tancat i això em permet compartir més i millor aquest moment amb vosaltres. Moltes gràcies.